Barcelona llueix des de dilluns 35 noves ambulàncies pel sistema d'emergències mèdiques SEM, que havia de renovar els antics vehicles després que aquests ja superessin el temps estipulat de vida normal. Ara ja estan a disposició de la ciutat els nous 35 vehicles. Les ambulàncies s'han transformat a Gironella, concretament a l'empresa Bergadana, que es dedica a la transformació de tot tipus de vehicles, funeraris, de cossos de seguretat i també ambulàncies, entre d'altres. A la presentació hi va acudir el conseller de Salut, Boi Ruiz, i l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias. Els vehicles que es van poder veure a l'acte són dues unitats de la nova ambulància Delphis i un model d'intervenció ràpida. La renovació inclou 35 nous vehicles dotats amb els últims avenços tècnics d'electromedicina, amb una nova imatge corporativa que s'adapta a la normativa europea. Una particularitat de les noves ambulàncies és que no s'han pintat. Són d'aquest color de fàbrica, ja que el repintat tenia un cost de 6.000 euros per vehicle. Així s'ha decidit deixar el mateix color de fàbrica i estalviar diners. Les autoritats polítiques van destacar aquesta inversió perquè millora un servei essencial per la qualitat de vida de les persones. En aquest cas, crec que complim abastament amb aquests tres objectius. Avancem qualitativament amb la resposta a l'atenció, amb un objectiu molt clar de proactivitat, com deia molt bé l'alcalde. En un moment determinat hem d'intentar no solament resoldre problemes crítics, sinó evitar que aquests problemes crítics deixin seqüeles. Per tant, limitar les seqüeles és una medicina proactiva, no solament és una medicina reactiva el que pot plantejar una ambulància al SEM. En segon lloc, òbviament, això ho fem amb un sistema organitzatiu que és el SEM, de demostrar l'eficiència respecte a altres models, i en tercer lloc, doncs jo crec que introdueixen algunes coses positives per aquells que sou dintre tantes hores a la llarg del dia i que us facilitaran una mica les coses. Cada any a Catalunya les ambulàncies del SEM fan 752.000 serveis, 195.000 dels quals són a Barcelona. El contracte de renting és de 1,6 milions d'euros anuals.